El compromís ciutadà. Canviar el món a partir de les petites accions quotidianes. Doncs vinga, amics, seguim endavant i comencem ara amb l'espai de l'entrevista, com us dèiem. De fet, l'heu sentit, el nostre convidat, que és el Llibert Ferri, qui va ser durant 20 anys enviat especial i corresponsal de TV3 al centre d'Europa i a l'antiga URSS. Avui marxem cap a Ucraïna amb el Llibert Ferri. Bona tarda. Bona tarda. Gràcies. I em sembla que ja t'ho deia abans de començar la cançó, que gràcies per venir-hi, per mirar de posar una mica de llum a aquesta llau informatiu, jo diria que impressionant, no?, que ens arriba des del novembre per posar alguna data i que s'ha accelerat molt en aquests darrers dies. Ens anirà molt bé anar ordenant les coses per mirar d'entendre què està passant en aquest país de l'est d'Europa. I bé, que no me n'oblidi, tot bé o no? Sí, no? Bé, tot bé. Sí. Tu deuries conèixer Marc Marginedes, no? Conec a Marc Marginedes, sí. Deuries, no et deus conèixer. Ens coneixem de molt de temps. A més, havíeu cobert les mateixes zones durant algun temps, no? Durant algun temps vam coincidir a Moscou. Ell estava de corresponsal a Moscou als anys finals, la segona part dels anys 90, fins als primers 2000, i vam coincidir amb estades a Moscou, i vam coincidir alguna vegada, que jo vaig anar així una mica de pressa i corrents i vaig acabar dormint a casa del Marc. Ah, sí? Sí. I a més, època, això ho comentàvem abans, època de la Segona Guerra Txetxènia, o sigui que... Exactament, sí. Temps convulsos. Convulsos, sí. Ell va tenir la sort de poder, perquè era resident allà, poder obtenir el visat d'entrada de Txetxènia, i va estar a Grozny quan l'ocupació de Grozny a començaments del 2000, que va ser una massacre increïble, no? I que va ser l'inici del putinisme. Avui el putinisme es crea en base a la violència, i el putinisme necessita, per alimentar-se, una certa visualització, escenificació de la contundència i de la força i de la violència. I estem assistint a un dels episodis. De fet, aquesta era la primera pregunta que tenia preparada en el guió, que és la que més preocupa a tothom, no? Si hi haurà ús de força o no hi haurà ús de la força, i no sé quina valoració en fa el Llibert Ferri. Ús de la força a Crimea ja n'hi ha ús de la força. O sigui, hi ha un desplegament de tropes que no venen de fora, no venen de Rússia, sinó que estan allà. O sigui, això és una cosa que cal tenir-ho clar. O sigui, Crimea, que havia format part de Rússia fins a l'any 1954. L'any 1954, Nikita Khrushchev regala, que és ucraïnès, regala Crimea a Rússia, en aquells moments en què els autòcrates podien regalar-ho tot. Regalaven trossos d'una regió i s'afegia en una altra. Normalment, l'argument era, fer alguna mena d'acte patriòtic, és a dir, la mare pàtria estima tant Ucraïna després del que ha passat durant la Gran Guerra Patriòtica i tal, que li regala Crimea. D'alguna manera, aquest era el llenguatge oficial. El llenguatge o sigui, l'argument no oficial era que Crimea havia estat molt trinxada, no durant la Segona Guerra Mundial, sinó abans de la Segona Guerra Mundial per l'estalinisme. Llavors, com que Nikita Khrushchev era un home desestalinitzador, per entendre'ns, doncs ja li anava bé fer aquest paper, no? Aquest gest de regalar una mica com a compensació al trencament d'Ucraïna, perquè una part, no oblidem, havia format part de l'imperi austrohongarès i després va formar part de Polònia fins al pacte Molotov-Ribbentrop, que l'any 39 Stalin ho recupera. Sí, i després ho recupera i d'alguna manera ho trinxa, no? Perquè els imposa amb els pagesos independents, els imposa l'entrada en els mecanismes de la col·lectivització, i aquella gent es nega perquè són petits grangers, i aleshores són els kulaks, els maten, els assassinen, els hi cremen les collites, la llavor. Hi ha una fam induïda i provocada a la qual moren, es calcula que moren 1,5 milions, 2 milions de persones. No se sap encara, perquè això no se n'ha pogut fer el recompte. Si s'arriba a saber mai, també, no? Ni s'arriba a saber. Difícil, es podria arribar a saber. El que passa és que Putin també, una de les coses que té és tenir tancada en pany forrellat els documents oficials de la memòria històrica. O sigui, la memòria històrica a Rússia no s'ha de tocar. Molt semblant a un país que ens sona. Ens sona molt, no? Ens sona moltíssim. Anava a dir, és important això, que almenys a mi em fa aquesta sensació, no?, que diguis de que no és que ja hi són aquests soldats russos a Crimea. Més que res, t'ho dic perquè
almenys a mi particularment se'm fa una certa confusió de conèixer quins són els actors que hi ha, perquè es parla de soldats russos però que van sense banderes de Rússia, que se'ls distingeix perquè parlen rus. Després també es parla de les autodefenses, i m'agradaria si ens pots fer com un dibuix senzill per veure quins són aquests actors, no? Mira, jo aquí jo vull ser molt clar i molt directe, i crec que estic obligat a fer-ho. Jo no sóc allà, per tant, jo no puc. Per detectar aquestes coses has d'estar allà i tenir una mica de contacte amb el que passa al carrer, amb el que passa per les cantonades, si és que et deixen, no? Perquè són situacions que hi ha complicades, d'una certa complexitat. El que passa és que en la tradició aquesta de les ocupacions russes que provenen dels temps imperials, sobretot de la Unió Soviètica, sempre hi ha d'alguna manera algun tipus de parany, algun tipus d'encobriment, de trampa, de gent que sembla que és d'un lloc però és d'un altre, de gent que porta un uniforme però resulta que a l'hora de gent que munta una entrevista per arribar a una treva i resulta que allò no és una treva, sinó que els que arriben allà els enxampen, els detenen. Això forma part una mica del joc històric soviètic, de la confusió, una certa confusió. Per tant, jo no puc dir amb certesa què està passant, però puc imaginar-me que hi ha aquests jocs de mans, no? Tota aquestes trampes que formen part de situacions violentes, de situacions de força, i que, a més, d'alguna manera, la Unió Soviètica en té una certa tradició. I per què no parlem una mica d'aquesta divisió interna? Per què no també ens fas una mica el dibuix? Home, a mi m'agrada que hi hagi una persona que coneix el territori o que hi hagi estat tants anys per fer una mica de... No sé si la paraula pedagogia és la correcta, o per fer una mica d'il·lustració, no? Aquesta divisió. La divisió d'Ucraïna. La divisió d'Ucraïna és una divisió que ve donada també per la geopolítica, per la geoestratègia, per la història. Abans ho estava dient. Doncs les regions més occidentals van formar part de l'imperi austro-hongarès, que són la part de Galícia, el que diuen la Galícia i la Bucovina, que al final de la Primera Guerra Mundial, doncs, en base a que els revolucionaris russos, els bolxevics, es van arronsar de cara a que necessitaven les forces i les energies per fer la revolució i havien d'acabar la guerra, van firmar un armistici que els va perjudicar, i que tots aquests territoris, en lloc de retornar a la Ucraïna històrica, que en aquell moment es va declarar independent, van formar part de Polònia. Després, quan comença la Segona Guerra Mundial, Stalin, el pacte germano-soviètic és que aquests territoris tornin a Ucraïna i a Bielorússia, perquè a la part nord són reincorporats a Bielorússia, on pertanyien, i l'altra part són reincorporats a Ucraïna. Per tant, Ucraïna és un país, d'alguna manera, dividit en aquest sentit, amb molta influència occidental, amb el sentit cultural a la part oest, a la part occidental. És un lloc on la població és més aviat catòlica, del ritus grec, però catòlica. La gent té l'ucraïnès com a llengua pròpia més directa. Però això no vol dir, al mig, a la zona de Kíev, hi ha una mica més de barreja, es barregen més, hi ha gent que parla rus, que parla ucraïnès, es barregen més, però tots tenen sentiment que són de pertinença a Ucraïna, i a la part de l'est, tot i que allà la russificació, la sovietització, històricament la russificació ja en temps del tsarisme i tal, ja van projectar una certa russofònia allà, la gent continua tenint sentiment de pertinença a Ucraïna, se senten ucraïnesos. On no se senten ucraïnesos, perquè és una cosa postissa, és a Crimea. Per això Crimea ha sigut el primer que Putin ha fet, ha caigut Crimea perquè no tenia... perquè era primer, perquè és una base estratègica, és on hi ha la flota del Mar Negre.
d'altra banda, la té arrendada a l'estat ucraïnès per 25 anys, amb zones on només hi poden entrar els russos o efectes unitats militars russes, com és el port de Sebastopol, on hi ha la flota del Mar Negre. Allà els ucraïnesos no poden ni acostar-s'hi. Per tant, què està fent Putin ocupant Crimea? Jo ho diré amb una paraula una mica vulgar, una expressió una mica vulgar, però jo diria que està salvant els mobles. Jo diria que ha perdut la batalla. O sigui, la cosa estava en no deixar marxar Ucraïna, tota Ucraïna, de l'òrbita russa. Ucraïna de l'òrbita russa se li ha anat. Se li ha anat perquè ha fet un mal càlcul, perquè ha confiat en qui no havia de confiar, com era un personatge com Yanukovych. I doncs se li han anat a les mans. Què passa? Que ha de salvar la cara. Ha de salvar la cara perquè hi ha unes bases socials, unes bases electorals, hi ha un projecte, d'alguna manera, geopolític, geoestratègic, que és la Unió Duanera, amb ganes, vull dir, i amb perspectiva de que fos una Unió Euroasiàtica que arribés a tenir almenys el 80% de la potència de l'antiga Unió Soviètica, a nivell de potència econòmica, i clar, això no pot enverinar-se-la d'aquesta manera. Ha de fer una escenificació de força. Les potències occidentals, la OTAN, doncs ha de fer la seva exhibició de força. O sigui, no pot ser que una part del territori d'un estat sobirà doncs, de cop i volta sigui ocupat i envaït. I, per tant, ha de fer també el seu paper. Hi ha una certa pantomima, una certa farsa en tot això, no? Perquè l'OTAN no intervindrà militarment, el màxim. Vull dir, ahir la nit estaven transportant tancs des de la frontera de Polònia cap a la frontera d'Ucraïna, des de la frontera de Polònia amb Ucraïna. I bé, i demà doncs, el secretari d'Estat nord-americà, John Kerry, estarà a Kíev. Són visualitzacions de que aquí estem per ajudar-vos. Però jo crec que la cosa no anirà més lluny que això i que suspendre la reunió del G7, en la qual Rússia està convocada. Llavors, quan es convida Rússia com a potència emergent, es converteix en G8, desconvocar el G7, d'alguna manera, donar-li un cert correctiu a Putin pel que està fent, perquè està envaint un altre territori, un altre estat, però la cosa no anirà més enllà, perquè jo crec que està de dir beneït, els mateixos occidentals tenen clar que Crimea no tornarà a sobirania ucraïnesa, perquè de fet tampoc és que l'hagi tinguda mai d'una manera massa efectiva. El que sí que bé em sorprèn, o potser hauria de dir millor, no acabo d'entendre, és el fet de que hi hagi aquesta voluntat europeista per la meitat oest que deies d'Ucraïna, quan en canvi sembla que hi hagin amenaces de polítiques d'ultraausteritat, no? Sembla que hi hagi una part de la població que accepti aquestes polítiques tan dures de restricció per marxar de la influència de Putin. Això és així? Està ben entès d'aquesta manera? Aviam, jo crec que... M'explico, no? S'ha entès la pregunta, no? Sí, l'he entès. Les ganes de marxar... Jo crec que les ganes de marxar d'Ucraïna, d'allà on li ha tocat viure, jo crec que Ucraïna des de fa un segle té ganes de marxar. Té ganes de marxar del que li ha tocat viure. Li ha tocat viure doncs, amb una mena és com una mena de falla tectònica, no? Entre dos imperis. I llavors qui estableix les fronteres de l'Ucraïna actual? Perquè amb aquest barreig que ens explicaves, no? Sempre se li han imposat les fronteres a Ucraïna, sempre se li han imposat. Jo crec que una de les coses interessants de Maidan, del moviment de Maidan, al marge de que a la plaça, com a força de xoc, hi poguessin haver escamots de tipus neonazi o feixista, que n'hi havia, i que n'hi ha, no vol dir ni molt menys que això s'hagi d'identificar amb un moviment ultranacionalista ni d'extrema dreta. La Maidan crec que respon molt a aquest moment històric que vivim tots a moltes societats de molts llocs, inclús a la nostra, que hi ha com una mena d'efervescència a la base, en els moviments socials, hi ha com una mena de moviment soterrat, a vegades no visible, de rebombori, de fons. De rebombori més enllà inclús dels partits polítics i de les institucions, que en un moment donat emergeix, perquè el moviment de Maidan no només estava a Maidan, estava a
nuclis de l'Ucraïna central i occidental, però també de l'Ucraïna russa. O sigui, va haver gent que no es va poder, gent russòfona, de parla russa, que no es va poder manifestar amb llibertat a ciutats com Kharkiv o Donetsk, perquè la repressió del règim en aquestes zones va ser imponent. Per tant, té una certa transversalitat social i geogràfica. Això no vol dir que la part occidental tingui més força, però, per exemple, amb el referèndum d'autodeterminació de l'any 91, pel qual, el desembre del 91, pel qual Ucraïna es va separar de la Unió Soviètica, les xifres han pogut canviar, perquè fa més de 20 anys. Però és significatiu que hi hagués un 84% de participació, un 90% de vots afirmatius, que els vots afirmatius a la part occidental arribessin al 96% a Lviv, per exemple, però que a Donetsk arribessin al 76%. I va ser el lloc on va tenir mínims. La qual cosa difícilment es pot pensar que aquest país té ganes de trencar-se, perquè, entre altres coses, ells se senten ucraïnesos. A ells no els agradaria que el país es trenqués o que el país tornés a trencar-se, es fes una Ucraïna oriental, d'alguna manera federada, per entendre'ns, en Rússia, i una Ucraïna occidental que quedés com una mena de protectorat de la Unió Europea i de l'OTAN. Crec que això no ho volen. El que passa és que aquí també cada part juga les seves cartes, no? I aquí jo crec que en aquest cas jo crec que Putin és el que ho té més magre. No té prou força. Té la força per ocupar Crimea, per fer un gest de contundència, però no per emportar-se a altres regions. Emportar-se la Ucraïna oriental. El que passa és que la Unió Europea està obligada a que aquesta Ucraïna sencera tingui una estructura, o sigui, que no comencin només a posar polítiques d'austeritat, que no comencin a que el rescat del Fons Monetari Internacional o de la Unió Europea porti amb aquella població, amb aquella societat que ja està prou trinxada a nivells inclús més precaris que Grècia, i que llavors tota l'esperança aquesta d'europeïtzar-se s'enfonsi. I això per una part, i per l'altra, o sigui, que procurin que les polítiques econòmiques siguin mínimament moderades i al mateix temps trobar un sistema, en aquest cas sí, de federació, de federalisme, per poder articular Ucraïna d'una manera molt més lliure. Jo t'agraeixo aquest comentari perquè sí que llegint tot el que ens arriba per la premsa, inclús sense anar més enllà, vull dir, del diari Ara, que veig que porta articles del New York Times i que porta... Sí que em feia una mica aquesta sensació de que hi havia d'haver una divisió dintre i de que inclús, arribava a pensar, no sé si s'està buscant, no, aquesta divisió, sí que trobo interessant aquesta aportació. No, els ucraïnesos no volen dividir-se. No? Hi ha una divisió amb el sentit de que... Vull dir, fragmentació de país. Ara, fragmentació que caigui a trossos, és a dir, que Crimea sigui el primer pas. Que per mi Crimea és una altra història. Que per cert hi haurà aquest referèndum, no? Hi haurà el referèndum a finals de març. Que la resta entri en una dinàmica de fragmentació, jo, la veritat, no veig la voluntat per part de la població de Crimea. Hi ha hagut aspectes que no s'han dit de manera massa clara, com per exemple la qüestió de la llengua. La qüestió de la llengua, l'ucraïnès és una llengua que ha estat molt marginada, no diré perseguida, però sí molt marginada, i aleshores el rus ha sigut la llengua culta. L'ucraïnès ara era llengua oficial, i el rus, amb la llei de Yanukovych, quedava com a llengua també oficial a les regions on hi havia més del 10% de població russa. Quan abans no era així, abans era una llengua protegida i tal, però no era una llengua oficial.
no hi ha grans problemes en tot això. En tot cas, són els polítics els que volen atiar-lo. Això també ens sona. Sí. En fi, al Llibert posem el punt final aquí a l'entrevista. Moltes gràcies per haver vingut al programa. Ha estat un plaer estar amb vosaltres. 20 anys d'enviat especial i corresponsal de TV3 al centre Europa i a l'antiga URSS. Avui amb una mica més de llum sobre aquest país, Ucraïna. Fins la propera. Gràcies. Que vagi bé, Llibert. Adéu.